Els locals es van avançar amb aquest cop de cap de Luis García Tevenet en el minut 35 del primer temps, però un error col·lectiu, aquest de la defensa del Lleida i del porter Castilla, que va suposar l'empat a 1 al minut 53, va ensorrar els del Segrià. L'Hospitalet va passar a ser amo i senyor del partit. Felipe Sanchón va marcar l'1-2 amb un xut marca de la casa i fins i tot es va permetre el luxe de fallar un penal, el rebot del qual el va aprofitar Axel per fer l'1-3 final. Tal vez no se ha llegado a conjuntar un buen equipo, porque individuales pues son bastante buenas las que tenemos dentro de lo que es la categoría. Pero en cambio hemos jugado como equipo no muchas veces. Por ejemplo, el primer tiempo hoy hemos jugado como equipo hace 15 días aquí, pero durante el año no hemos jugado como equipo. Y la verdad, si lo queremos arreglar en un mes o 2 meses, lo que no hicimos en 7, és complicat. La mateixa pressió anirem el diumenge a jugar, no te la ficaràs de més per haver guanyat avui. Jo crec que la tranquil·litat que portem és bona i ja te dic, ara estem molt ben col·locadets i res més, no? Vull dir, ara el principal objectiu, rebre el diumenge a l'Alacant, un partit complicat, amb baixes com Felipe, com Asier, però bueno, reestructurarem l'equip i segur que donarem un bon nivell.